Hola, em dic Lara i faig primer d'ESO a dins de Sales. Avui us recomano un dels meus llibres favorits, Mentida de Care Santos. El llibre tracta de la protagonista, que es diu Xènia, que últimament no li va molt bé en els estudis. Llavors, un professor li recomana un llibre, El guardián entre el centeno. Xènia se'l llegeix i veu un anunci que és per a lectors joves. I allà coneix a un noi i com la Xènia és una mica impacient, llavors li va donar una sorpresa seguint la informació que li havia donat ell. Però resulta que tot era una mentida. De sobte apareix un paquet misteriós. Jo recomano aquest llibre perquè hi ha una mica d'amor, d'acció i en la història hi ocorreix un assassinat.